mulasses, eren a veure el cotxe. Anem a buscar el papa, corre, vine. Vine. Vols posar-te a sota, Leo? Vinga. Que xulo. Ah, perdó. Espera, Pau, vine. Pau. No vemos a la mamá. Espera, que s'ampull. Si veus que et fica un color massa vermell, llavors diràs, hòstia, que tinc nublado. Perquè en algun moment dius, hòstia, ja ens passem. L'altra cosa que està molt bé, quan vols fer una foto de família, de córrer i posar-te, vale? Per tant, pots fer això. Aquests 3 dies que Dius, disparo intervalos. Llavors tu li dius... Intervalo... No, con ellos. Cada 5 segons tirem una foto, ¿vale? I ves fent. Pues tu dius... Quanta estona? 1 minut? Són 20 fotos. Et poses... Mira la càmera. I després borres les que no vols i et tires la que vols. I ja que estàs allí aquell moment, vas de córrer, vas tranquil, llavors pots contractar el grup. Vas atençant a la càmera i això fos per disparar intervalos. Això està bé per això. Que no depèn del tipus. Vagi cap enrere, ara. Sí, mira el papá, mira la cámara. Apretes l'ok. Llavors el verifico.
Messi que no te nada. No, ara una nena. Ferran està allà. Hem vist aquí la foto. Oi, dels mans, sí. Aquella, a la gran. A la gran ja t'anava a ir fent. Un cop amb la madera. Crec que ells s'aixequen. Els insolers els heu vist? Sí. Perdoneu, que no Poca cosa que van aquí no va. A veure, tenim aquí aquestes dues noies. Aquestes dues noies. Guatxi perquè ja... Ah, ja. Ja ho he vist. De la Carol. Hi havia un molt guai.
Thank you.